Al número 99, d'Ací que passa, ens anem fins al centre de la ciutat per conèixer com van les obres de demolició dels antics jutjats i la posterior adequació urbana de la plaça resultant. Unes obres que van començar el 15 de juny i que està previst que acaben a finals d'agost. Coneixerem tot el que van preparar des de la regidoria de la dona per a celebrar el mes de les dones a la ciutat. Acudirem a la cloenda de l'Escola de Tradicions Local al paratge del Termet i repassarem el que ens va aportar el segon Memorial Democràtic a Vila-real. Conforme teníem planificat, d'acord amb els veïns i els treballs tècnics, avui és el segon dia que hem dedicat a llevar les 14 travesseres, les 14 bigues. Avui hem fet el treball, podem dir-ne, més delicat, que consistís en que una grua més xicoteta trasllada 5 bigues que ens quedaven per a que la segona grua més potenta les baixa, les trosseja i se les emporten. La setmana del 15 al 19 de juny i els dies 15 i 19 de juny quedarà solventat el tema més pesat, el tema més delicat. A partir d'ací, a partir d'avui, hi haurà més normalitat. Ara el que queda serà el plaç del dia 10 de juliol, serà el plaç per a que tot l'edifici, tot el cos quadricular de l'edifici el tombem i a partir del 10 de juliol pràcticament l'espai resultant de la plaça ja quedarà exempt i quedarà diàfan. I a partir d'ahir acomodar-ho d'una manera urbanística senzilla, provisional i quan baixem a la Mare de Déu que estigui tot enllestit. M'agradaria dir que aquestes obres d'enderrocament dels antics jutjats de Vila-real i d'adequació urbanística de la plaça són unes obres provisionals. És una primera fase d'un procés que acabarà més endavant i que implicarà, des del punt de vista del consens i pensant en l'interès general de la ciutat per alliberar una plaça cèntrica, acabarà amb l'enderrocament de l'actual mercat i el tindre una plaça central importantíssima per a la ciutat de Vila-real, sobre la qual i després també a partir de concursos d'idees i el consens de la ciutat construir algun equipament que puga servir per a dinamitzar el centre comercial de la ciutat i evidentment
donar-li a Vila-real un nou espai central per a comoditat del ciutadà, per a millorar al final el seu confort. El projecte de ciutat esportiva de l'entorn de la Bassa d'Insa impulsarà una gran àrea esportiva integrada a Vila-real. La ciutat esportiva de Vila-real es desenvoluparà sobre una superfície total de 58.564 metres quadrats. Inclou la construcció de 2 camps de futbol 11, circuit de running de 1.200 metres, una pista per altres esports, circuit d'aparells biosaludables i una pista d'entrenament d'atletisme. A més, estan previstes 200 places de pàrquing, 15.000 metres quadrats de zona enjardinada i vial de connexió amb l'Avinguda Alemanya. Amb la construcció de la nova ciutat esportiva a la Bassa d'Insa, Vila-real avança en salut i en esport. Decenas de clientes ya disfrutan de un gran ahorro en la factura de la luz, gracias a la tecnología LED de ClickLED. Tú eliges si quieres ahorrar. ClickLED, empresa líder en iluminación LED. Ahorros de hasta el 70% en el consumo de energía eléctrica en garajes. Iluminación LED. Pantallas electrónicas LED de grandes formatos. Recuerde, ClickLED. Nos encontrará en Vila-real. www.clickled.es.
començàvem amb un taller d'estiraments, doncs celebrant aquesta salut de la dona que cal potenciar, uns estiraments que van anar molt bé, la gent va quedar molt contenta, molt gratament sorpresa, que d'això consistís en la sorpresa que sempre estem dispostos a donar des de la regidoria a la dona i adequar-nos a tot allò que veiem que ens pot fer falta, que ens pot ser d'utilitat com a dones. Continuàvem també amb un taller també dedicat a la vida saludable, dedicat a menjar sa, amb una degustació que efectivament va sorprendre i va donar també nous hàbits alimentaris més saludables del que tenim. I també amb aquesta branca de la salut que no hem perdut mai de vista en la nostra salut com a dona, doncs celebràvem el Dia de la Salut Internacional de les Dones amb una sortida a un balneari, enguany era Cofrents, on gaudirem d'un dia diferent, un dia per relaxar-nos, un dia per pensar en nosaltres mateixes. Pues la veritat és la primera volta que vinc per a celebrar, per a commemorar el Dia de la Salut de la Dona, de part de la regidoria de la dona, i molt bé, l'experiència molt bé, hem estat molt bé, hem passat un dia molt bonico, molt relajant, en el balneari, després el dinaret, i com l'ambient és tanta naturalesa i tot, també ajuda a poder passar el dia a gust. Hem visitat Requena, hem fet una visita turística en una guia que ens ha acompanyat, hem aprofitat per almorzar allí antes de vindre a Cofrentes i després hem estat visitant el Casco Antic. És un poble molt bonico, m'ha agradat molt i no sabia que tenia tanta cultura del vi i de l'embotit. Hem tingut temps inclús de parar en una carnisseria i aprofitar i fer algunes compres i no res. Des d'ací anime a la gent a que s'apunti a estos viatges perquè te dediques un dia a tu i ho passes molt bé, molt divertit. Espero repetir un altre any. Pues estamos en el balneario de Cofrentes, es un balneario que está muy inmerso en lo que es la montaña, que me ha sorprendido muchísimo, no me lo imaginaba. Y hemos tenido la oportunidad, yo y muchísimas más mujeres, de disfrutar de una horita del balneario, de una zona todo de spa, y después del paseo por el agua hemos ido a comer al buffet libre y nada, espero poder volver el año que viene. També tinguérem el Dones que volen, que va ser un èxit consolidat. Són ja 4 edicions de Dones que volen, el Bollywood, que el fan les nostres alumnes del taller de la regidoria de la dona, conjuntament amb gent que ve de fora, amb un alt nivell i que va plenar la sala, com tothom recorda, molt bé. La veritat és que les nostres alumnes s'entreguen i el públic també s'entrega a aquest espectacle. छनक छनक छन
मेरा झुमका उठा के लाया यार वे जो गिरा था बरेली के बाजार में मैं तो ठुमका लगा के शर्मा गई बोली घूम कर बजाने के मैं आ गई मुझको नचा के नाच ले आजा नाच ले मेरी यार तू नच ले झनक झनक झनकार हो नच ले मेरे यार तू नच ले अब तो लुटा है बाजार सबको बुला के नाच। Doncs dins del Maig de les Dones arriba la tan esperada trobada multilabors. 480 dones, moltíssimes de fora, moltíssimes que han volgut acompanyar-nos un any més a lo que és aquesta trobada, que ja són 4 anys consecutius, 4 anys plenant el cor de Vila-real d'alegria, de joia, de colors, de vistositat i d'aquestes tasques que fan les nostres dones en associacionisme, és a dir, elles se junten, teixissen, fan aquestes labors que són meravelloses i fomentem aquest associacionisme entre les dones que sempre està molt present en la regidoria de la dona. La veritat és que estem molt contents del resultat. Enguany m'ho hem anat una miqueta més enllà en el temps, a 31 de maig, i ja quasi tancàvem el maig, però molt contents per la valoració, 480 dones, Vila-real, el cor de la ciutat bullint, i molt contenta d'estar així. Bé, doncs un any més, així ens trobem a la trobada multilabors de 2015. Crec que, donades les circumstàncies que hem tingut que ajustar la data per motius d'eleccions i de més, de motius d'agenda, que s'ha fet un poc tard en el temps, però de totes formes estem contents, ha vingut molta gent, tenim vora 500 persones que han vingut de llocs i diferents indrets d'arreu del País Valencià i que es troben així fent boixets, fent patchwork, fent puntilles, escalat, unes obres d'art que realment passejant per ahir m'he quedat bocabadat de veure totes les coses que es poden arribar a fer en Passència i a mar. I per tant també voldria donar les gràcies a tots els que han vingut i sobretot a la Fundació Primavera, que aquest any ha col·laborat en aquests detallets, que són els que rebran tots els que han vingut a participar en aquesta trobada multilabors de Vila-real. I finalment acabem aquest maig de les dones ja en juny, però l'acabem amb aquest taller de sorbetes i de gelats, també saludables, també orientats d'una manera diferent, amb productes de la nostra terra, de tota la manera que podem, i també amb productes ecològics i per fomentar un altre estil de vida, unes carències que el nostre organisme com a dona pot tindre i que podem pal·liar, ajudar a millorar la nostra salut i també la nostra energia i sobretot això. El fet de ser dones marca aquests tallers que fem des de la regidoria sempre amb el gust i amb el vistiplau de la ciutadania que ens acompanya. I la veritat és que durant aquesta legislatura, ja no solament el maig de les dones, sinó aquests 4 anys, que ha tingut el gran plaer de poder ser la regidora de la dona, de poder estar acompanyant
a les tècniques que hem estat a la regidoria, de poder estar acompanyada de tantes i tantes dones de Vila-real, doncs queda una regidoria forta, una regidoria que ha fet moltes coses, una regidoria que ha estat capaç d'aglutinar una gran part de Vila-real, una regidoria que s'ha mostrat que amb un pressupost molt xicotet, les nostres activitats mai s'han destacat per ser de gran despesa, sí que han aglutinat la gent, sí que els ha interessat, sí que han fet un associacionisme entre dones, sí que han vetllat per la salut de les nostres dones, així com també pels nostres drets. Recordem que hem sigut els primers en commemorar aquest dia de la bretxa salarial, com així també hem sigut els primers en alçar la veu contra la violència de gènere, però també en fomentar aquelles altres coses de la vida que no es duen cap a la igualtat i no anar lluitant a poc cap a aquesta igualtat. Deixem una regidoria de la dona consolidada, deixem una regidoria de la dona amb un gran potencial i deixem una regidoria de la dona que funciona i que, per descomptat, està oberta a la ciutadania i de la qual participen moltíssimes i moltíssimes dones. El dia 14 de juny de 1938 entra l'exèrcit del Front Nacional pel Camí Real, després de travessar el pont de Santa Quitèria. Fa 84 anys, a l'estat espanyol, el diumenge passat, concretament, se vivia un canvi, un canvi d'època que sens dubte va marcar l'esdevenir de l'estat espanyol i del seu poble, que és la Segona República. La Real és capital de la memòria històrica, com a mínim, de les comarques de Castelló. I crec que això és una cosa de la qual ens hem de sentir orgullosos, perquè un poble ha de construir-se sempre tenint en compte el seu passat, consolidant el seu present, però també mirant cap al futur. En el cas que ens ocupa, el de les dones, les acusacions solien vindre, o així ens deien, per la seva loquacitat, per haver delatat algú, insultar o contestar amb paraules grosses, per militar en algun partit o sindicat, robatoris, expolis, etc. Cap delicte de sang. No obstant això, casualment, quasi totes les dones acusades tenien algun familiar fugit o desaparegut per motius polítics. El procediment era aproximadament el següent. Després de ser delatades o acusades, eren detingudes i traslladades a la presó, concretament a l'Església de la Sang, que es feia servir a tal efecte en aquests anys per nacionals i estava situada exactament ací, a esta part d'ací. Altres presons properes eren la de Castelló o la de la Mercè en Borriana. Era habitual que les preses s'emportaren el matalàs de casa. Concha Seglar García, Carmen García Mata, María Pérez Ramos, Carmen Santa María Baila. Vamos, Rojas, blasfemas.
Sonia Alejo, coordinadora de la Setmana del Memorial Democràtic. El que volem fer arribar és una part de la història que ha sigut, d'alguna manera, ens ha arribat fragmentada o incompleta. Aleshores, el que volem és posar de relleu i donar importància a aquesta part de la nostra història. ¡Poca vergonya! Malfaineres, que son unes malfaineres roches. Vamos, venga. Ara no dieu viva Rússia ni res, comunistes. Ara totes callaetes. Mireu-les, callaetes. Malfaineres, descaraes, que son unes descaraes. Mira, atea. ¿Ahora qué? ¡Comunista! ¿Tampoco crees en Dios ahora? No teniu vergonya, Vinga, què? Ara teniu por? Crideu viva Rússia ara, Crideu, aneu. Son las rojas, que las llevamos al ayuntamiento a declarar. Son unas blasfemes. Sí, totes unes roches. Sí. ¿Qué han hecho? Yo les conozco y no hacen mal a ningú, Ah, ¿no? ¿Quiere usted acompañarlas y defenderlas allí? Anem a veure, yo soy rica, señora. ¿Ah, sí? ¿Y usted de qué bando está, si se puede saber? ¿Es usted marxista como ellas o es adicta al régimen como Dios manda? Yo ya le di que yo soy rica. Y prou. Por muy rica que sea, quite este automóvil de aquí inmediatamente. Mone. Una ruta teatralitzada que es fa específicament sobre la història de Vila-real és d'alguna manera la nostra mirada més local a aquests moments de la història, i en aquest cas, que durant tota la setmana estava dedicada a les dones represaliades, vam parlar de dones represaliades en els anys de la postguerra, només acabar la guerra i els anys posteriors, dones que van ser empresonades d'una manera injustificada per motius polítics, per motius ideològics o simplement per ser parella d'algun represàlia, d'algun milicià o d'algun fugit o d'algun afusellat. Acusación: el 1 de mayo llevó la bandera roja del sindicato, delito de incitación a la rebelión, sentencia 12 años. 4.128, Rosa Borsa Naúja, 32 anys, Les Alqueries, militant d'UGT, extremista, profanadora, blasfema, insultaba a las personas católicas, se le acusa de excitar a las masas para que cometieran actos vandálicos. Rosario Agullé Arenós, 69 anys, casada, sus labores. Relatora del paradero de un ministro de Dios de ideas izquierdistas, ha odiado mucho a los católicos prácticos y a los de derechas, no es adicta a la España nacional de ideas avanzadas, 30 años de reclusión mayor. Així en Vila-real es va fer servir l'església de la Sang, com heu vist abans, o el convent de les Dominiques, que es trobava així mateix, just darrere de l'antic ajuntament. I en arribar al terme entonaré el cant dels vents que en retornava sempre. I vam acabar la Setmana del Memorial Democràtic amb una conferència de Mary Nash, que és una de les historiadores contemporànies sobre gènere més importants actualment. És una professora catedràtica de la Universitat de Barcelona i ens va donar una conferència. Este és un nivell ja més teòric. Va parlar també sobre dones republicanes, dones que després van ser represaliades. I bé, d'alguna manera jo penso que van complir de sobre els objectius d'arribar a diferents tipus de perfil de públic. Els actes programats en este segon memorial democràtic busquen senzillament això, trencar els tabús de la història, reivindicar sense pors, però tampoc sense revanxa, aquelles persones, homes, dones, xiquets i majors, que van decidir lluitar per uns ideals, lluitar per la llibertat, la igualtat i la solidaritat entre els pobles, i pensem que malauradament es va truncar per un cop d'estat i una posterior guerra civil, però tant de bo, un dia com avui, tornem a recuperar aquesta esperança per la llibertat, la igualtat i la solidaritat. I en arribar al terme entonaré el cant dels vents que en retornava sempre. I en arribar al terme entonaré el cant dels vents que en retornava sempre. Pick Impact es oficina. Oficina es Pick Impact.
Pick and Pack es material de oficina, mobiliario, informática, consumibles, artículos de regalo. En Pick and Pack tenemos las mejores ofertas para particulares y empresas. Entrega en 24 horas. Más de 100 metros cuadrados llenos del mayor surtido de artículos. Pick and Pack, en Avenida Pío XII, número 11, Vila-real. Horario de 9 de la mañana a 8 de la tarde. Ven a conocer el nuevo concepto de papelería. Pick and Pack es oficina. Oficina es Pick and Pack. Estem així en este paratge meravellós de l'ermita del Termet, veient també la cloenda de l'Escola de Tradicions. Crec que és una festa molt important per a Vila-real, perquè ens ajuda a reivindicar les nostres tradicions, però també a integrar a la gent que ve de fora de Vila-real perquè coneguen millor el nostre poble i siguin més vilarealencs que mai. Ens ajuda també en una societat globalitzada i uniformadora a mantenir vives les nostres tradicions, a recuperar la nostra història, la nostra cultura. Fantàstic! Ahí tenim la cantera de la nostra banda, clar que sí. Al mateix temps també, dins la societat globalitzada ens ajuda també a mirar cap al futur, a donar un pas més ferm encara i més fort per a créixer, continuar millorant, sense oblidar d'on venim. Jo crec que això és molt important en la nostra societat, n'hi ha que posar en valor la gran feina i el gran treball que han fet associacions com l'Escola de Bombos i Tambors, o per exemple la Coral Sant Jaume, l'associació El Trull, l'associació cultural Aigua Fresca, tenim també el que és l'Orquestra de Pols i Pua Francesc Tàrrega, la Unió Musical La Lira o el grup pilotari de Vila-real, que així avui estan portant un poc de cada part de la seva feina que han fet durant tot l'any. Estan fent una mostra perquè la gent conega millor les tradicions, el treball que fan, grans i menuts, perquè així n'hi ha xiquets, però també estan els pares, els avis que es porten i també n'hi ha que agrair també la feina que fan portant a aquests xiquets i també redescobrint aquestes tradicions que de vegades han estat un poc oblidades. I sobretot donar-li les gràcies a aquestes associacions, a aquests grups i corals que formen part d'aquesta Escola de Tradicions i esperar també que aquesta feina pugui perdurar al llarg dels anys.